Aprieta el botón vermell. Aunque no lo hayas visto, ya he apretado 3,14 veces. Pero es que esto no se mueve. Aprieta més fort, aprieta més fort. Joder, qué bruto está aquest ascensor. Sí, estoy aquí con Edgar, que está haciendo una videollamada. Hostia, parece que nos han dado el premio. Espera, ahora te llamo, ¿vale? Òrdago a la Grande. Si et diguessin que sortirà bé, què faries? Espectacle accessible dirigit per Vero Zendoya i Arantxa López. Una producció de We Act, amb el suport d'Art for Change de l'Obra Social de la Caixa i el Teatre Nacional de Catalunya. Més informació a www.festivalsimbiòtic.es.